a tots! Jo sóc Lluís i Max. Avui parlarem que vaig anar a l'escola CFE a Concòrdia i llavors hem fet l'estudi de Castellano 3. Resulta que hem vist una animació interessant que es diu El fantàstic volador llibre del senyor Morris Lesmore. És una passada de la novel·la, però s'ha fet una animació tan guai. Si vol veure original, a baix en la descripció estarà posat. I ara no parlem més temps d'entretenir-se i ara gaudeix aquesta animació. Estudi ha fet una bona guai. Almenys està bé. Ja s'ha recuperat. Res. S'han tret la lletra i no hi ha res. Ja no té color. Està en blanc i negre.
Venga, ahora sí te... ¿Eh? És esplèndid. El llibre l'està mirant. Mira, ja té color, ja s'ha recuperat. És un lloc esplèndid. Ahí està. I està demostrant una música per alegre. Com ells. Mira! No sabe, Bona actuació. Pobre, desperta. Necessita recuperar un bon alè. Molt bé. És una roba. Ostres! Un llibre vell. Ui. Això no m'agrada gens, però compte. Oh, no! Quin desastre! Almenys està intentant reparar el llibre. Restaurar està molt bé. A ver, Desmore. ¿Tienes alguna buena noticia? Mira. Nos has demostrado. Intenta vol dir que llegeix. Oh! La reacció! Està millorant! Prepara que ven la bona!
seu llibre. Està començant a escriure! Desmore està fent su pròpia història com s'ha anat així. Des de com va començar de la vida i fins a avui actual, a la biblioteca. Està veient, no? Això jo recordava quan escriure a la biblioteca. Copiar unes lletres. Mira, se m'emporta. I no parava, És un escriptor molt bo. Ahí está. Vaya. S'ha fet vell. Ja té completat la seva història. Ostres! Això és molt trist, Prepara que... al final... A veure si queda un final. Vaya. Me extrañaba molt. No? Està el seu company. El llibre de Bobby Desmore. Serà la nova substituta. Bibliotecària. El protagonista. El quadre del seu passat. Meravellós! Has estat un treball fabulós! De modo estic molt content però sorprenent. I vosaltres també, no? Doncs, ostres, enhorabona! Vull felicitar a vosaltres si has vist aquest vídeo de lectura i... Estic molt orgullós amb vosaltres també. Has vist el meu vídeo, la reacció i... com ho diguéssim, és una animació en total com si fos un cinema, però de lectura.
Quina sensació. Felicitat mon pot estudis. Oh, en memòria del creador. Wow. Ha estat genial, però la història queda impressionant. Hem vist la reacció de la lectura i és impressionant, fantàstic l'animació. Morris Lesmore és un protagonista, molt èxit, i estan escrivint la seva història com va ajudar a la biblioteca i, wow, de què va aquesta animació? Però és un meravellós. Aquest personatge és tan interessant, s'assembla com jo. Però bueno, si algú que s'assembli com tu, genial. És l'animació amb tota la vida que m'he provat moltíssim i me n'alegro. Però sí, vaig veure la reacció i me quedé boquiaoberts, Tu també t'ha quedat al·lucinant? Doncs mira. Però diguem un mem molt al·lucinant. Diguem, absolut cinema i absolut lectura. Tiene que ser molt complicat a la vida, però ens ha agradat molt. És un fabulós total de lectura animació. I estic molt feliç d'aquesta part. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i al proper seguirem més animació de reacció molt interessant per tots vosaltres. Gràcies a veure aquest vídeo i el tornem aviat al proper més vídeo molt interessant per tots vosaltres. Adeu!